Ja és oficial. L'Alcúdia ha suspès per segon any consecutiu, degut a la pandèmia, la seva fira gastronòmica i el concurs de Puchero Valencià. La decisió s'ha pres després d'una reunió de les màximes autoritats de l'Ajuntament en la matèria amb els representants de l'associació Fira Gastronòmica. La fira, cita clau de la gastronomia de la Ribera Alta i que compta amb nom propi en el calendari dels concursos gastronòmics de la Comunitat Valenciana, estava programada del dia 8 fins al 12 d'octubre. Després de la suspensió, tant el consistori alcudià com l'associació organitzadora comencen ja a treballar de valent en la planificació de la Fira Gastronòmica 2022, que serà, de segur, com desitja el regidor de la Fira, Rubén Grau, 100% segura i lliure de Covid. Des de l'organització de la Fira Gastronòmica i l'Ajuntament d'Alcúdia, en este part jo com a regidor de Fira Gastronòmica, abans de l'estiu ens reunirem en la intenció de fer la fira, de veure un poc de llum a este Covid tan dichós que tenim avui dia encara entre nosaltres. I així ho vam fer, inclús en el que és el llibre de festes de les festes patronals de l'Alcúdia, està el cartell de la Fira Gastronòmica i està el cartell del concurs de Puchero i de Quequi. Això és la intenció, però a finals del mes d'agost, encara en les mesures actuals que tenim, l'organització de la fira es va proposar que contemplaven no fer la Fira Gastronòmica per motius de no poder assegurar la salut a tots els veïns i veïnes que vinguen al municipi de l'Alcúdia a la Fira Gastronòmica. Cal tenir en compte que a hores d'ara està prohibit el consum en barra i, com ha advertit l'Edil, les degustacions a les casetes i food trucks són un dels atractius principals de la fira. A més, comporta la celebració d'actes multitudinaris que són incompatibles tant amb la situació actual com futura a curt termini, segons totes les indicacions de les autoritats. La Fira Gastronòmica té una peculiaritat en Alcúdia, són els food trucks, són les casetes, són les degustacions que coneguem tots, que anem degustant de caseta en caseta, llevant-me la mascareta, en este cas com seria, menjant, beguent, no és un lloc, un recinte que puguem habilitar per estar assentant la gent. Són casetes que té que tindre una continuïtat i la gent ha d'anar passant de caseta en caseta, de food truck en food truck, i la gent es maneja. Per tant, l'organització, que és el que al final l'Ajuntament són part col·laboradora de la subvenció i de les instal·lacions, al final el que hem fet han sigut acceptar la proposta de la mateixa organització perquè creuia no convenient en aquest cas jugar molt la vida puguem aguantar i puguem fer l'any que ve una millor fira i amb més seguretat que la d'enguany, que segur que haurem fet. Per la seva banda, el president de l'associació Fira Gastronòmica, Lluís Rivera, ha explicat que la situació actual produïda per la pandèmia i amb les restriccions que estan en vigor fins el dia 27 i que no sabem si s'allargaran, era impossible celebrar una fira de les característiques de la Fira de l'Alcúdia. Les dues entitats han estat d'acord en una cosa: cal adoptar mesures que permeten treballar per salvaguardar la salut pública i les recomanacions de les autoritats i experts sanitaris i el respecte de la distància social per evitar el contacte físic fan inviable la realització dels actes massius de la Fira 2021.